Soc el Marc Sambola, compositor i director musical, i vaig conèixer les Gigax el 2013 per estrenar Tom Sawyer Detectiu el 2014. Ens coneixíem a través del Marc Vilavella i aquí va haver-hi la trucada per si volíem col·laborar en aquest nou musical i vaig tenir el privilegi de treballar amb el nucli dur de les Gigax, amb la Lili i amb el Miquel, fent tot el que era l'estructura de l'obra, treballant amb molta confiança perquè sortís un projecte xulo, i per mi també va ser una oportunitat per crear un musical familiar de qualitat on pogués desenvolupar també les inquietuds que jo tenia. Per tant, en aquest sentit, era quasi els meus inicis, per dir-ho així, escrivint música en aquest tipus de format, i va ser, si no la primera, de les primeres oportunitats que vaig tenir. En el meu cas, jo sempre dic que no escric diferent per un familiar o per un musical per adults. Faig el mateix que em neix en cada moment. En teatre musical tenim una cosa important, que és la lletra. Per tant, depenent de la lletra, la música ens portarà cap a un lloc o cap a un altre. Evidentment, hi ha un petit codi per familiar, intentes repetir alguna paraula, intentes perquè els nens també s'enganxin, però a part d'això, la qualitat amb la que s'ha d'escriure és la mateixa, i també crec que és una de les voluntats de les Gigax, per això vam coincidir també i vam encaixar també. Després del Tom Sawyer em van proposar fer música per teatre, on hi havia una cançó cantada, però sobretot era música per acompanyar l'escena, que també és una cosa que m'ha perseguit durant molt temps i m'ha agradat molt. I després van seguir coses, el Sihir, un musical de Nadal, molt xulo també, i l'última cosa que vam fer junts va ser Les històries naturals de Perucho en versió musical. De totes les coses que he fet, evidentment el Tom Sawyer és el que ens ha acompanyat més temps, i per mi també és un privilegi que també les Gigax hagi volgut tornar-la a reposar. Això vol dir, des de redescobrir la música, sempre dic que un cop les has escrit deixen de ser teves, i quan la vam recuperar l'any passat, escoltava les cançons i pensava, això com em va venir al cap? Això és molt xulo. I a part, com que han anat passant diferents actors i actrius fent els diferents repartiments, hem pogut redescobrir l'obra des de la seva perspectiva, des de la seva mirada, que això ha estat també molt enriquidor per entendre que el teatre musical és un espectacle viu on depenem absolutament d'aquests intèrprets que treballen molt dur per oferir després a les famílies un espectacle de qualitat. Jo crec que una de les coses més importants a l'hora de fer carrera en el món del teatre musical, i en el meu cas concret de compositor, és rodejar-te de projectes que t'inspirin, que t'apassionin, i amb equips de gent on aquesta feina la puguis desenvolupar com tu vols, entenent les crítiques per fer-ho millor sempre, i el fet d'haver pogut treballar en el cas de les Gigax en tants projectes diferents també no és sempre igual. Sempre hi ha coses diferents a tenir en compte, i aquesta és la grandesa del teatre, que el text, la temàtica és tan important que a partir d'aquí no té res a veure amb Tom Sawyer, amb el Sihir, o amb la Berta i el seu robot, o amb les històries naturals. Sí que és veritat que hi ha un comú denominador igual, però ha portat sempre coses diferents i és enriquidor. Crec que fa 10 anys, quan escrivíem musicals, érem uns quants, érem uns pocs, que pensàvem que barrejar aquest teatre amb música ajudava a canalitzar aquestes emocions i a fer que aquests espectacles familiars tinguessin un impacte més fort en les criatures, però també en els pares, evidentment. I això, en el teatre per adult, sempre està com una mica de banda, que el teatre musical ha estat una cosa menor, més fàcil, però amb els anys, i sobretot crec que la gent que s'ha dedicat amb esforç en el teatre familiar ha demostrat que el teatre familiar pot ser un teatre de qualitat, i teatre familiar i musical, amb el que aquesta música, si està cuidada, està feta amb cura, i les lletres són importants, estan ben escrites, el missatge s'ha de poder traslladar. I cada cop hi ha més gent que entén que el teatre musical és un teatre que arriba a tots els públics. Igualment, jo segueixo pensant que qui són els que hi aposten de veritat, en general, són la gent que fa teatre musical familiar, i sobretot en català.
Hi ha molt poca oferta de teatre musical per adults en català, però en canvi, com a familiars, si mires que hi ha al voltant, hi ha molta gent, i és molt enriquidor veure què fan les altres productores, què fan les altres companyies, i així tu també pots aprendre i saber què funciona, què no, i realment, a dia d'avui, comparat amb 10 anys enrere, hi ha un volum de companyies que estan fent teatre musical que quan vam començar a fer-ho no hi era. Una de les coses que he après a l'escriure musicals familiars que escoltaran nens, però alhora també hi haurà l'oportunitat que alguns nens puguin cantar-ho com a cor, és que a vegades menystenim les seves capacitats. Això vol dir, quan veiem un nen al cotxe cantant Matilda, el Revolting Children, que és una de les partitures que jo crec que és més complicada, i la fa perfecta, amb compassos impossibles. Ells poden absorbir d'una manera amb molta intensitat qualsevol cosa, només els hi ha d'agradar i escoltar-ho, perquè una vegada més, una altra i una altra, això ho solen fer. A nosaltres potser ens costa una mica més perquè ho hem perdut, però ells ho fan amb el tom. Jo crec que el que vam fer va ser, un cop teníem la música, vam dir quines parts podien cantar i va funcionar molt bé. I després amb el Sihir, que ja teníem nens actuant, per mi va ser una descoberta de poder treballar amb nens com ells encaren un projecte i també els feia veure a la resta d'equip la responsabilitat que ells tenen dins d'un equip on hi ha un nen petit o diversos, quina responsabilitat tenen envers ell perquè a la llarga s'acabi dedicant o perquè l'experiència sigui enriquidora, perquè ho recordi en un futur. Tots tenim records de quan érem petits, els pastorets és la més habitual, però tots tenim records teatrals de quan érem petits i és una responsabilitat sobretot nostra fer que aquelles persones que passen per un projecte teatral a sobre un escenari professional sigui el més enriquidor possible.